Després dono pas a l'Eva Ferrer, que és la metgessa especialista en medicina de l'activitat física i l'esport a l'Hospital Clínic Sant Joan de Déu, que és qui presentarà aquesta ponència. Eva, com ho dic? Bueno, gràcies, Ruth. Primer, donar la benvinguda a tots, agrair a la Diputació per l'oportunitat que em dona d'estar avui aquí. I m'han encarregat que presenti a la Mariona, que em sembla a mi que no cal que la presenti, i és un referent per tots els que treballem al món de la salut i l'esport, per tant, jo encantada d'estar aquí. La ponència d'avui, que és Esport al límit, riscos per la salut, és una ponència del més encertat i sobretot a nivell de que ens la doni la Mariona. No? Llegiré exactament la presentació de la Mariona per no saltar-me res, perquè té un currículum bastant interessant. És especialista en medicina a l'esport, coordinadora del Pla Nacional de Promoció d'Activitat Física de Catalunya, impulsat pel Consell Català de l'Esport de la Generalitat, coordinadora del Dia Mundial de l'Activitat Física a Catalunya i docent en diferents postgraus i màster, i gran coneixedora i experta de l'àmbit de la prescripció d'activitat física com a eina de prevenció. Per tant, crec que no hi hauria millor ponent per aquesta ponència. Crec que d'entrada aquesta conferència ja de per si ens porta a fer petites reflexions. El fet d'associar esport i risc en si pot semblar incongruent en algun moment. Del fet, el partir i veure que per als nostres carrers hi ha esportistes amateurs que volen emular a grans professionals, però que aquests esportistes tenen darrere una vida laboral i una vida familiar que els exigeix uns entrenaments més enllà de les seves possibilitats i que potser no tenen a professionals com tenen els esportistes professionals darrere seu, això ja ens fa replantejar moltes coses. Suposo que durant la conferència de la Mariona anirem veient ens donarà molta informació, però potser ens hauríem de plantejar què és el límit, què vol dir el límit, el nostre límit és físic, el nostre límit va més enllà d'un tema físic, i com que estem en un àmbit on les persones, en aquest cas, és el punt d'inflexió, potser hauríem de reflexionar cap a dins i veure quina potestat i quin poder tenim nosaltres mateixos de fer variar aquest límit o no. Així que dono pas a la Mariona i moltes gràcies. Molt bé, en primer lloc agrair a la Diputació de Barcelona i a tot el comitè organitzador el fet que m'hagués convidat. Al principi em van posar en un repte amb un títol com aquest, perquè a mi no m'agrada parlar de coses que siguin lletges referent a l'esport, sinó que sempre intento buscar el que seria l'aspecte positiu, i m'he concedit llicències a mi mateixa on veureu que de cada cosa de les que parlaré a una li posaré una A i a l'altra li posaré una B. Vol dir que una tindrà beneficis i l'altra seria el que seria el risc amb determinats esports que realment van un pèl més enllà del que nosaltres ens imaginem. Perquè, com deia una companyia telefònica, la vida és i mòbil és Vodafone, o el que sigui. És a dir, nosaltres ens movem i anem aprenent a mesura que van passant cosetes. I això és així. I aquesta diapositiva jo no m'atreviria a posar-la, res del que poso és meu, senzillament ho llegeixo i intento contextualitzar, i és que davant de la quantitat d'esports que nosaltres estem portant al límit, o que són límits o que són de risc, jo no sé molt bé com catalogar-los, el que sí que sabem és que nosaltres estem aprenent moltíssim de com responem i com el cos humà s'adapta en aquesta situació que va un pèl més enllà del que ens imaginàvem. És a dir, si 20 anys enrere una marató es feia només un cop a l'any, ara ja sabem que això no va així. I sabem, per evidència científica, que passen coses, algunes que serien molt bones i altres que no serien tan bones, però com la gent ho segueix fent, la feina dels metges és intentar jugar amb aquestes dues coses. Per altre costat, i és molt important, i és impossible que jo no comenci alguna de les meves xerrades amb aquesta diapositiva que m'acompanya des de fa 17 anys. Nosaltres l'única cosa que fem és estudiar la reintroducció de l'activitat física en un cos que genèticament ha estat dissenyat per moure's, per córrer, per saltar, per botar, per caçar i per anar al límit. Però un bon dia, fa 100 anys, vam decidir que ens asseiem en una cadira. I fa 50 o 40 vam pensar que això de la cadira ja no ens anava tan bé, que ens havíem de començar a moure. I va començar a sortir evidència científica contundent que el que teníem que fer era moure'ns i tindríem els mateixos efectes com si prenguéssim determinades medicacions. Tot això ho sabem, però vivim en un món
que per aconseguir tenir la figura que hauríem de tenir, hem de fer molt esport perquè si no ens quedem amb la que a Florència no està exposada i seria absolutament la contrària. Però no per fer més esport aconseguirem tenir aquesta figura atlètica, aquesta figura estètica, que és el que volem, perquè tots hem de tindre seny i sentit comú, que és el menys comú de tots els sentits. I només us dic una cosa, i això ja és molt filosòfic, la salut és l'única cosa que ens pertany. Tot el que és material es quedarà i nosaltres marxarem. I això hem d'insistir moltíssim cada cop que com a metges tractem a gent que va posant els temes com molt al límit, de dir, el límit és la teva salut, nosaltres ho hem d'explicar, però la decisió final la tindrà l'atleta. Però crec que si ho expliquem bé, l'eduquem bé i li expliquem el per què, a vegades les decisions es poden modificar una miqueta, o com molt bé deia l'Albert Bosch, jo no en faré mai una més de 100. Per ell és un bon límit, està entrenat i genèticament està molt ben dotat i ho ve fent des de petit. El límit per una altra persona, evidentment, seria una altra distància. De beneficis us en puc explicar molts, però n'hi ha un que és el que més li interessa a la gent, i és l'última frase. Tothom vol viure molt. Tothom desitja no morir-se, però morint-se ens morirem tots. Però sabem que si som actius aconseguirem arrossegar aquesta longevitat quasi bé 4 anyets més. No? Després ens poden passar moltes coses, malalties que no tenen res a veure, un accident, o sigui, situacions que no és el que volem. Però com també molt bé ha dit l'Albert, que m'ha semblat una conferència fantàstica, hem de saber gestionar el risc, perquè quan més arrisquem, ja ho diu un refrán en català, que qui no arrisca no pispa, doncs en aquest cas és que el tema del risc l'hem de valorar molt bé, perquè a vegades el que ens trobem és amb un tema d'un accident que hauria de no haver passat, però passa pel cansanci, passa per la deshidratació, passa perquè no hem menjat en els avituallaments en el moment que tocava. I com deia ell, el cervell no em funciona i jo sóc incapaç de tindre aquella capacitat de reacció i passa un accident, i sobretot en llocs extrems, com podria ser el tema d'alta muntanya, que nosaltres desitjaríem, evidentment, no tenir. I ara ve la pregunta de la qual ja us responc, no tinc massa respostes i l'evidència ens demostra una cosa, sí que tenim uns termes mitjos, no? He de dir, bueno, fins a on puc arribar? Bueno, depèn del que vulguis aconseguir. Si tu vols aconseguir una medalla, un repte, aquí tenim l'exdirector al CAR, el Francesc de Puig, que m'ha fet una il·lusió bàrbara veure'l avui, que ell sap molt bé amb els anys que va estar director en el CAR, el recorregut humà que ha vist d'aquestes persones i la feina tan bonica que des d'aquell va començar van fer aquesta carrera dual, de manera que quan els esportistes sortien d'aquest món de purpurina els ajudaven a caure damunt d'una colxoneta i no en sec. De dir, escolta'm, tu has fet molt amb això, però la vida no sempre serà d'esportista del nivell, o no, Francesc? I amb això els heu ajudat d'una manera bàrbara. Però què passa? Que molts dels esportistes d'alta exigència ni estan al CAR, ni estan federats, ni tenen l'edat, ni tenen les condicions, ni estan sota el rigor d'una federació que el pugui assessorar, sinó que gent que decideix començar a fer un entrenament o començar a fer altres coses en l'entorn de la seva vida. De manera que, si jo hagués de dir que el que vull és guanyar salut, em quedaria amb la meitat d'aquesta gràfica, que també ens acompanya des de fa quasi bé 15 anys, i aquí és on tindríem l'esport d'alta exigència del que d'alguna manera començarem a parlar ara. I com molt bé veieu, a partir d'un volum d'hores, que podríem parlar, que podrien ser igual 10 hores a la setmana, aquesta corba incrementa, que és el risc i el dany físic, metabòlic, psicològic, fins i tot i emocional que podem arribar a tenir, i la quantitat de beneficis se'ns queden estancadíssims i fins i tot se'ns baixen. És a dir, que no per fer més guanyaré més, guanyaré altres coses, però aniré arriscant. I us he dit al principi que qui no arrisca no pispa. Una de les coses més impactants dels últims estudis que hem tingut, i això va en contra del que estic dient ara, és que sabem que des d'un punt de vista d'algo que hi ha dins del nucli de la cèl·lula, que són les cadenes d'ADN, és el que nosaltres ens donen, és el nostre passaport d'envelliment, i nosaltres sabem que a mesura que aquestes cuetes de les cadenes d'ADN es van escurçant és quan nosaltres envellim. D'acord? I en canvi hi ha dos estudis molt ben fets amb una població important i que realment, per això m'he atrevit a posar-los, perquè jo el que no és evidentment científic, allò que no és contundent i que no té força, prefereixo obviar-ho, us diré que és una opinió personal. Hem vist que fins i tot gent que està fent esport, mireu, alts nivells, poden arribar a reduir el que a nosaltres ens semblaria un tema d'envelliment, és a dir, que aquestes cuetes, els telòmers, s'escorcen uns 3 o 4 anys més tard. Però no, per entrar dins d'un món d'un anti-aging, ens hem de
posar a entrenar per córrer una ultra cada mes. Això no va així, perquè després, evidentment, hi ha efectes que són absolutament contraris. Però, clar, tots esteu asseguts en una cadira, veritat? Doncs mireu el que passa. És a dir, que aquella persona que es passa més de 8 hores assegut a una cadira i aquest no és tant com més de 8, incrementa el seu risc de mortalitat d'una manera espectacular. Aquest és un altre estudi que va sortir l'any 2009 i és un estudi extremadament ben fet. I per què? Perquè nosaltres no podem comparar aquelles 15-20 hores d'entrenament a la setmana amb les 8 hores diàries de sedestació absoluta. És impossible. Jo no sóc economista, però això seria un imbalance a nivell econòmic. I resulta que el catxes de l'oficina, que és aquell que va 3 dies a la setmana a fer spinning o córrer al migdia i que nosaltres pensem que està fantàstic, és molt més sedentari que les senyores que ens tenen els despatxos supernets o el senyor que ens distribueix la paqueteria. I sense passar per un tema d'entrenament, només estic parlant d'un tema de salut. Però mireu la xifra, Vull dir que no està gens malament. És a dir, vosaltres avui heu agafat l'opció d'estar asseguts en una cadira i he decidit parlar de peu. Jo he escollit alguna cosa i vosaltres també podeu escoltar-me de peu, que gastareu 3 calories més per minut. Una altra, que aquesta ha canviat radicalment. Nosaltres abans dèiem que la gent que entrenaven de manera molt intensa els caps de setmana no tenia beneficis en salut, sinó que era gent que ho posava en risc, és el que us he dit la primera diapositiva. Tenim que tindre els ulls molt oberts i veure el que tenim i estudiar-ho. Doncs mireu, no és ben bé així. I fins i tot la gent que només entrena els caps de setmana i que els caps de setmana fa tirades possiblement llargues, els que no es passen de la ratlla, realment veiem que dosis baixes o intermitges només fetes els caps de setmana, que és dissabte i diumenge, les típiques tirades llargues en bicicleta, que a córrer, que fas un tema de muntanya, tenen beneficis. El bo seria és que durant la setmana ens entrenéssim, però si no pot ser i només ho fem així, tampoc anem tan malament. És a dir, que no m'agrada ser molt negativa, ja arribarem al negativisme un pèl més tard. És el que us deia abans, a mesura que van passant els anys, del 95 fins a l'any 2014, el volum de treball que nosaltres tenim per estar asseguts és molt més elevat i, en canvi, el nivell d'activitat física també ens tira cap a baix. Però, en canvi, el que sí que sabem és que en aquests anys, això és meu, Això no, ja veieu que no hi ha bibliografia perquè m'ho he inventat, però sí que sabem que els esports d'alta exigència han anat incrementant a mesura que hem decidit quedar-nos assentats en una cadira. Però no ben bé perquè busquem compensar. Jo crec que busquem altres coses i entraríem en un àmbit emocional, social, amb una piràmide de Marlow, jo crec que fins i tot invertida. Més contundència. En l'any 2006 aquest estudi ens va fer ballar el cap perquè parlava de 16 patologies de les quals teníem evidència clara i justament en l'any 2016 el segon autor pobret ja s'ha mort, el Ben Salting, però el Peterson van fer aquesta distribució on ja teníem 26 malalties d'alta evidència on l'esport realment tenia efectes extremadament beneficiosos. I estic parlant d'esport, I ara començarem per el que us he dit. Quan jo parlo de bé, parlaré de beneficis. I aquí no volia posar una paraula que no m'agradés. I com ahir la nit no sabia què posar, vaig dir posar, doncs no beneficis, i li posarem una lletra A. Llavors anirem fent gold standard del que seria bo i del que no seria bo, que seria la A. I la B ens quedem que serà bo i barat. D'acord? Que serà fàcil de fer. Doncs bé, a nivell físic, el primer que pensem sempre que algú fa molt esport és que parlem de les lesions. I com tinc companys que en saben una barbaritat i no han estat convidats, jo no vull entrar dins del món dels que en saben més, de les lesions de sobrerisc, de les lesions òssies, de les lesions musculars. Però dels que feu esport d'aquí, dieu-me, o que aixequi la mà aquell que no ha patit una lesió relacionada amb l'esport, només el que no l'ha patida. Ningú. Perquè tothom ha patit una lesió, però a més ens agrada. Perquè, clar, quan et caus per una escala, és molt trist de dir, ostres, que m'he caigut per una escala i m'he fet un esguinç. Llavors, estic convençuda que molts cops ho modifiquem una miqueta, no? Perquè sabem que fer esport amb una intensitat ens dona riscos que els tenim que saber adaptar. Molt sovint, i la gent no ho reconeix, quan et ve i presenta una lesió, t'està amagant la causa de la lesió i tu ja la veus a venir. Anava deshidratat, portava una zapatilla de fa 10 anys, una zapatilla que no era la seva perquè li havia deixat una altra, o bé s'havia comprat una zapatilla perquè el color li encantava, però com no tenien la seva talla havia decidit comprar-se-la o mig número més gran o mig número més petita. Biomecànica dolenta. De manera que tenim tots els aspectes tècnics i després una altra cosa. Com no som professionals i sí que volem anar a l'alta intensitat, ens n'anem a emular i a copiar coses de les quals se'ns fa difícil perquè nosaltres no estem preparats per això. I llavors incrementem volums, incrementem intensitats i ens trobem amb un sobreentrenament
que a més, jugat amb un aspecte tècnic, és quan ens apareixen les fantàstiques lesions de sobreús, que us diré que sí que els esportistes d'alt nivell les tenen, però és que les veiem amb alta quantitat amb esportista de lleure. Però hi ha esportistes de lleure que són de molt alta exigència, és a dir, que tiren a més de 10 hores a la setmana. D'acord? O sigui, jo no em vull explicar massa més en aquest tema, però hi ha més coses. Resulta que no només canvio això, sinó que un dia decideixo córrer amb un tapís rodant i com no tinc massa temps o està plovent, per comptes de córrer doncs mitja hora, decideixo tirar hora i mitja amb un tapís rodant. Canvio de superfície, me'n vaig amb superfícies irregulars, canvio de calçat i no em poso un calçat adequat per al motiu que sigui. Faig cas de la dieta del veí que li ha fet un amic d'un amic i d'un entrenador virtual que li havia donat un pla d'entrenament per preparar-se a l'UT del Mont Blanc. I jo ho vaig adaptant, més la collita pròpia i el doctor Google. I a partir d'aquí jo em vaig fent una composició de factors de risc que el que fan no sumar, multipliquen el risc de lesió. És evident que no us faré un llistat del risc de lesions, però que la bibliografia mèdica ens ho té supercontrolat. No m'he atrevit a posar un model de bamba. Ni sóc jo qui ha de parlar de calçat, ni de peu, ni de biomecànica, perquè us he de dir que sempre escolto els que més en saben. Però sí sabem que és un dels factors de risc que més neguit ens provoca. I que quan algú li dius aquest tipus de bamba i tal i qual, i la plantilla, i la sola, escolta, una bamba dura uns quilòmetres, és com la roda d'un cotxe. Hi ha gent que va amb unes soles de bambes absolutament llimades. Gent que està corrent per la muntanya amb bambes d'asfalt. Gent que està corrent per asfalt amb bambes de muntanya. I ja no us explico aquell que corre o per asfalt o per muntanya amb una sapatilla de ballet. Perquè aquí tot, vale? Com el color m'agusta, doncs ja està. I després tenim el tema dels implements, el tema de la biomecànica. Un tema molt important del qual veiem moltíssimes lesions és l'adaptar, aquesta no és la millor foto ni molt menys, però és l'adaptar la bicicleta a les situacions personals de cadascú. I sempre poso un exemple. Les dones ens hem incorporat en el món de l'esport tard. I quan ens hem incorporat tard, resulta que anàvem vestides d'homes. És a dir, jo de muntanya portava uns anoracs impossibles, perquè eren d'home i lletjos. Estic encantada, hi ha coses que m'agraden i són el color que jo triaria. I el tema de la bicicleta, el mateix. Llavors nosaltres ens adaptàvem amb un material, amb unes bicicletes, amb uns sillins, amb uns culots, que no era el que nosaltres necessitàvem, però era el que teníem en el mercat. Però qui rebíem les lesions érem nosaltres. Això, la gent que ja veu els forats de mercat ja ho ha fet i ho ha fet molt bé. Però a més, la bicicleta l'he d'adaptar no pel color que a mi m'agrada, sinó pel tipus de bicicleta que jo necessito. I molts cops canvio el manillar però estic portant la bicicleta del meu fill. O bé tinc una amplada o un 4 de bicicleta que no és el que a mi em tocaria. O un sillín que és el de la meva veïna, que potser no és el que jo necessitaria. I a partir d'aquí, i aquesta biomecànica, és quan comencem a tindre problemes, que no és el genoll que jo estic visitant, sinó que he de preguntar sempre molt més enllà. I acabem parlant molt de material amb els pacients, perquè és el que realment ens dona la clau. No? Jo quan tinc nanos joves sempre els dic, tu has vist alguna ballarina que anés amb peus d'ànec? Quan et venen amb bambes destrossades, foradades, amb els cordons mal posats els de bàsquet, que d'això en sabem una pila, perquè el nano no s'hi fixa, però si li comencem a dir, al final ell ho aprendrà, i nanos que estan amb un volum d'entrenament important. No us passaré llistes masses, però sí que us he de dir que tenim tan ben estipulades el tipus de lesió que tenim a nivell i esports i en vores, que sabem que tenim llistes de les lesions més típiques amb determinats esports. Una de les primeres que es van datar va ser el colze del llançador de béisbol amb nanos adolescents, d'acord? Tots heu sentit parlar del colze del tenista, del colze del golfista i del genoll del corredor. Té mèrit, no?, que les lesions els hi acabem posant aquestes categories. Bueno, doncs això és el que fem. Si anem a buscar la bibliografia i anem a buscar ciència, no només sabem les causes que això ho dona, sinó el per què. I hi ha una frase que jo la vaig sentir una vegada i és així de certa, que és no corre qui vol, sinó qui pot. Hi ha gent que té una mecànica de córrer fantàstica i en canvi tu el veus caminar i és horrorós. I hi ha gent que té una biomecànica de córrer molt dolenta i es va lesionant i lesionant i ara unes plantilles i ara unes bambes. Clar, dir-li que deixi de córrer és complicadíssim, però potser el que has de fer és baixar una mica i a vegades hi ha gent que al final diu, mira, saps què, jo canvio d'esport, perquè jo el que vull és sentir-me cansat, doncs mira, he descobert que puc fer bicicleta, d'acord? Perquè a vegades quan veiem com corre la gent penses, vale, mira, és que ja ho veus, eh? O sigui, aquest, 5 hores a la setmana, tal com està corrent, ja sabem la patologia que acabarà. Bueno, doncs mira, caixa pel que té una consulta privada i més feina pels hospitals públics, m'entens? I que molts cops el veus corrent amb una sapatilla que no és la que tocaria, per descomptat.
I llavors, bueno, hi ha coses tan boniques com aquesta, no? De que dius, bueno, què és un risc baix i què és un risc alt. Fins i tot sabem aquells esports que tenen més risc i els que tenen menys risc. Córrer, que és un esport que es fa i amb una importància a nivell de curses com estem incrementant, doncs, bueno, estaria a una gamma mitja. I, en canvi, els que més risc tenen són els esports de contacte. Cert és que aquest estudi és un estudi americà on el futbol és futbol americà i el hockey és hockey gel, on el tema de les contusions cerebrals realment són molt importants i són un altre tipus de lesions. Però, bueno, d'alguna manera ho tenim bastant ben estratificat. Fins i tot estratificat el fet de fer un desplaçament actiu i saludable que té un baix risc de lesió, malgrat ho facis en bicicleta, que és molt diferent d'entrenar en bicicleta, tant fa que sigui de muntanya com de carretera. I algun molt important per evitar aquest tipus de lesions és ser un autèntic crac amb el teu entrenament invisible, que és on suspèn quasi tothom. Tothom ho sap, però ningú ho fa. Com menges? Bueno, ja ho cremaré demà. Bueno, doncs no és el que et toca cremar demà. Si t'estan esperant 10 hores de bicicleta, no vagis a sopar el que t'has menjat per sopar, perquè passaràs una molt mala nit i si veus alcohol les coses les tenim pitjor. Dormir. Dormir és una gran sort que tenim, perquè és el moment que descansem, segreguem hormones i sobretot recuperem per tornar a entrenar al cap de 24 o de 48 hores. Però, en canvi, sembla que no dormir és un estatus, jo crec que de valor, un estatus de professionalitat, soc un crac, dormo 4 hores. D'aquesta gent n'hi ha molt poqueta. I ojalà estigués aquí el doctor Estivillo, el doctor Álvarez, que ens donarien un bon bany sobre el tema de dormir. I un altre molt important, que també ho deia l'Albert Bosch, que és el tema de la gestió de l'estrès. Hem de gestionar els nostres reptes. Per què estem fent això i què carai volem aconseguir? I molts cops és que tu el que vas és a desestressar-te per l'estrès que tens a la feina. I a la sortida t'acaben de fer una trucada que no hauries d'haver contestat, on t'acaben d'explicar un problema molt gordo, però tu decideixes que tires i surts amb una freqüència cardíaca de base de 120. Bueno, doncs és un risc, i és un risc que no hauríem d'assumir. Això amb un esportista professional rara vegada li passa perquè ningú el molesta. I tenen gent com el Pep Marí, que ara el teniu a la sala del costat, ajudant aquesta gestió. Perquè l'estrès és molt bo, perquè sense estrès jo no competiré bé, ho sabem tots, però l'hem de saber gestionar. I l'alimentació, la nutrició esportiva, és una altra, és que és cabdal. I la gent, la veritat, és que li dona molt poca importància, molt poca. O sigui, miren 4 coses per internet, compren els que s'hi sembla a la botiga o no fan cas, o fan cas de la dieta que li han donat al veí. Ens és igual. Deshidratats, malnodrits, amb manca de carbohidrats i, evidentment, amb manca de sals i moltes altres coses que podrien evitar les lesions. I nosaltres els hi diem en el CAR. Això és la Montse Bellbé qui sempre els hi diu. Un múscul que no està hidratat és un múscul que es lesionarà. I a veure si això ens queda al cap. Perquè resulta que es pot córrer una marató sense beure. I no us explico que jo he estat bastants cops a finals de diferents maratons com arriba la gent. I estic dient una marató, ja no us parlo d'unes ultres. El que passa que amb les ultres la gent se'n dona compte abans, els que arriben ja no arriben com, però la marató tu fas un espin per arribar fins al final. I home, bons n'arriben pocs, la cosa gorda comença a arribar a partir de les 3 hores, i el que arriba és important veure-ho, i no tothom arriba bé. I molts són factors que realment els podríem anar treballant i es podrien anar millorant. En canvi, tenim avantatges. Sabem que la persona que és activa, la persona que ha tingut un impacte a nivell ossi però saludable, és capaç de retrasar l'osteoporosi que ens vindrà sí o sí o sí. Uns més i els altres menys, però la tindrem. I després una altra cosa pitjor. Amb els anys, això també ho explicaran ara a l'altra sala, el nostre teixit muscular, a partir dels 30, cau en picat. I va caient, i caient, i caient, i caient. I nosaltres mengem proteïnes i polvos perquè pensem que aquest teixit muscular no. El teixit muscular, que és una fiera, només vol una cosa, que l'entrenis, que el treballis, que el matxaquis, però amb seny. Si nosaltres arribem als 70 anys amb un teixit muscular competent, serem autònoms per la nostra vida diària, ja que tots volem ser autònoms, sortir de la dutxa solets, anar al lavabo, fent-se el llit, poder anar a comprar això fins als 90 anys i viure sols. Molta de la gent que arriba en condicions dolentes és perquè tampoc sabíem que el síndrome de fragilitat es devia a que hi ha hagut una manca total o un sedentarisme als 20 anys previs a que realment es diagnostiqui. I això, per mi, era important posar-ho i posar-ho en una B. És un benefici, no tot és lleig, d'acord? De manera que molts d'aquests esportistes que tenen edats, abans han dit nom, jo ara diria el Jordi Pons, que és una altra persona referent per nosaltres, 83 o 84 anys, bueno, em sembla que va fer la paret de l'Eiger
fa dos, i si m'equivoco m'ho corregiu, després ho preguntaré a l'Albert Bosch, i jo l'he vist fent esquí de muntanya i és espectacular. No sap si el que està baixant és un nano de 18 o una persona de 80. S'ha entrenat tota la vida, no li ha vingut donat. I genèticament tenia una predisposició, però també és cert que aquesta gent han sigut professionals o emprenedors. També s'han trobat en altres èpoques que les coses li han costat més. Ens n'anem en els àmbits que són els metabòlics i aquí en deixaré anar dos, que són bastant freqüents, que és una persona que està cansada, que porta un volum d'hores i abans que arribi l'anèmia, primer comences a trobar dèficits de ferro. Actualment ens trobem molts dèficits de vitamina D que no van relacionats amb el volum, però el dèficit de ferro que acabarà amb una anèmia, això és molt freqüent. Per això els metges demanem sovint analítiques amb moltes altres coses, però aquesta és la més freqüent. Dones ferro, dones alimentació pertinent, la persona no aguanta els 3 mesos i decideix que segueix corrent o que correrà una cursa amb una anèmia que tu li diries, home, no seria l'adequat. En aquest aspecte tenen molt més a perdre les dones, d'acord? I després els vegetarians tenen algun altre tipus d'anèmia, sobretot els que fan altra distància, que cada cop n'hi ha més, que serien dèficits de vitamina B12, però ara no entraria el cas perquè llavors és avorridíssim, si comencem a parlar d'aquestes coses. Altres coses que tenim observades, el patiment metabòlic a partir d'un cert volum d'hores o d'una distància és tan important com que fins i tot hi hagi un fallo renal. I de fet aquest fallo renal pot durar 24 o 48 hores, que després reverteix si descanses. I a partir d'aquí comencem a trobar moltes alteracions metabòliques com nivells de CK extremadament elevats, nivells de cortisol elevats, que et fan veure que el descans ja no serà de 2 dies o 3, sinó que igual serà de 2 o 3 setmanes i a nivell de mesocicles necessitem que aquesta persona realment aturi. Això amb un professional no tenim cap problema. El problema és el no professional, el que treballa 8 hores a la seva empresa o per compte d'un altre i n'entrena cada dia 5 i per entrenar més i pensar que arribarà millor, a sobre entrena el cap de setmana i no descansa. I la recuperació forma part de l'entrenament invisible. Una altra, les infeccions. Mireu aquesta corba tan bonica. Sabem que els sedentaris s'infecten i tenen molts més problemes d'infeccions, sobretot de tracte respiratori, que no pas els que són actius. Però és que els atletes, i quan més volum fan, el tema de les infeccions és una cosa que ens preocupa molt. Per què incrementa? Perquè baixa les cèl·lules de defensa, per dir-ho d'alguna manera. Perquè hem arribat a un estrès realment molt important. Aquesta és la lletra A, però també us vull posar la lletra B. Mireu el que passa si nosaltres fem un entrenament moderat, que la nostra immunitat es fa forta. I som forts davant de les infeccions, però hi ha un moment que a partir de que jo realment començo a pujar és quan em començo a trobar la possibilitat que jo no voldria. Llavors, bueno, evidentment aquesta gent ha d'anar una miqueta suplementada en determinat tipus de coses per intentar que la seva immunitat no torni a la normalitat, perquè no podem, però que almenys no s'infecti i no faci una infecció el dia previ a la competició que realment ell volia arribar. Les causes són moltes, però sobretot, a part de que respires aire, molta pol·lució, aire fred, el que hi ha és un estrès, que aquest estrès evidentment es veu repercutit amb el tipus de cèl·lules que són els que ens donen la nostra immunitat. O sigui, sabem molt bé quin és aquest mecanisme, però que també és el que us deia, no ve el cas que ara us ho expliqui. I en canvi, a nivell metabòlic, ara us he posat només un exemple, és un exemple que m'agrada moltíssim. Mireu, una persona que fa esport de manera regular, una horeta, uns 7 dies a la setmana, aconsegueix un efecte de baixar la seva pressió arterial, el que és hipertens, exactament com ho pugui fer un fàrmac. No em digueu que això no és fantàstic. Bo i barat. I, evidentment, amb beneficis. El que passa és que és molt més fàcil prendre's una pastilla que no fer cada dia 40 o 60 minuts d'una activitat per aconseguir domar aquesta malaltia que, cuidado, és la primera causa de mort del món occidental. Repeteixo, la hipertensió és la primera causa de mort del món occidental i la coneixem com a l'assassí silenciós, perquè la gent és hipertensa i com no nota res, tampoc fa res. Clar, si un hipertens també es posa a fer un esport de molta alta exigència, ens comencem a trobar amb situacions que tampoc desitjaríem. De manera que la revisió mèdica o saber de quin estat de salut parteixes per nosaltres és important. I aquest és el famós síndrome de sobreentrenament. Nosaltres sabem que després d'un entrenament d'exigència necessitem entre 24 i 48 hores. Segons com anem entrenant, hi ha temes d'entrenament, segons els petits segles d'entrenament, que necessitem descansar 1 o 2 setmanes i això ja ho tenim programat. Però clar, això és el que està en un esport professional, o que es coneix molt bé, però la majoria no ho fa.
I no ho fa perquè ara faig una marató que em servirà per entrenar-me per l'ultra. Però mira, l'ultra no la faré, però faré la meitat. Però d'aquesta meitat, llavors, mira, m'he apuntat amb una mitja i amb una de 15, no, has d'anar amb un objectiu, i amb aquest objectiu has de donar-te períodes de descans, perquè si no passen coses tan tremendes com arribar amb un síndrome de sobreentrenament, que poden passar dues coses, o que la freqüència cardíaca et respongui o que no et respongui. I la llista encara és molt més llarga. És tot això d'aquí, on et pots trobar-te no només un dèficit d'immunitat, sinó que ja comences a veure nivells de testosterona i nivells de cortisol que estan molt elevats, el glicogen muscular desapareix, ja no tenim benzina de l'octanatge, i necessito com a mínim 3 o 4 setmanes per tornar a carregar aquest dipòsit. I a partir d'aquí, bueno, moltes altres alteracions que tampoc no entraré el cas, però això és el síndrome de sobreentrenament. I això ens hi trobem molt amb gent que fa alta exigència i de lleure. Que tinc uns hi ha dit aturat, i quan els hi han dit aturat, oh, és que jo em noto bé, fins que un dia es fonen. I quan s'han fos, es pretenen que en 3 dies estaran recuperats. I no, igual no són 3 dies, és que igual són 2 mesos. Problemes gastrointestinals, això és extremadament freqüent. Tant poden ser de la part alta com de la part baixa. Però mireu, només us posaré un exemple perquè ho entenguem. Quan nosaltres fem esport, tenim 5 litres de sang en el nostre cos, veritat? I on el necessitem que vagi? A l'estómac o als músculs? Els músculs i el cervell, perquè si no, no penso i penso malament i tinc accidents. Però el pobre estómac rep molt poca quantitat de flux sanguini. Però en canvi, us estic dient que l'hem d'alimentar i hem de beure. I el que fem és una isquèmia al voltant del nostre estómac. I això és de manera repercutida, és de manera continuada. I si a més fem un esport que t'impacta com córrer, el pobre estómac va botant. O sigui, tenim un tema mecànic més un tema fisiològic. I acabem fent situacions que molta gent ho sap, que pateix o bé gastritis, nàusees, vòmits cada cop que surt a córrer. I el que no pateix de la part alta, pateix de la part baixa. És a dir, el liu llavors el tenim a l'intestí prim o bé a l'intestí gruixut. Això és tota una entitat que qui estigui més interessat, evidentment, li donaré bibliografia, però possiblement us estic explicant coses que alguns de vosaltres ja les heu catat. I que la solució no és emprendre't un omeprazol abans de la carrera, però aquí hi ha altres coses. Que molta gent, com ha dit abans l'Albert, l'ibuprofè forma part de l'avituallament. I això no va així. Jo no em puc prendre un analgèsic antiinflamatori per no sentir dolor, per fer un esport que ha de ser plaent, i el que vull realment és que em donin una samarreta al final d'aquest esport. I quan em prenc aquest tipus de fàrmacs, a nivell estomacal això tampoc m'ajuda. I de manera continuada, doncs, bueno, aquí tindríem per una ponència de més de 4 hores, a nivell gastrointestinal. He decidit posar només una sola diapositiva. I després hi ha una altra, que l'alimentació i la nutrició té les dues lletres, l'A i la B. Perquè si ho fem bé, és beneficiosa per la meva salut, no només per al meu esport, però si no la fem bé, fins i tot la meva salut acaba tenint mella. No entraré en el tema de la nutrició ni les quantitats que necessitem. Ens anem en un àmbit que ja no és ni físic ni metabòlic, sinó que serà l'àmbit emocional. I us he de dir que tots som bés. Quanta gent comença a córrer per desestressar-se i és molt millor córrer que no prendre't un antidepressiu. Quanta gent comença a córrer perquè el que vol és no sentir-se deprimit i benvingut sigui les classes de gimnàs, les sortides en bicicleta, perquè saps que almenys tens una persona que està bé i que està en condicions òptimes per poder treballar. Ai, però el problema és quan jo sol m'embolico i d'allò que al principi a mi em va bé m'acaba generant un estrès perquè no aconsegueixo tenir l'objectiu que jo voldria. I he posat en aquest apartat, que fixeu-vos que posa emocional, algo que ahir a les 10 de la nit no sabia on posar-ho, i és l'amor. Perquè us pensàveu que potser jo no parlaria de l'amor sobtada en l'esport, doncs clar que n'he de parlar. Però també us he de recordar que es mor amb molta més gent que té tota la vida asseguda al cul a la cadira que no pas la gent que és un trencador de cap de setmana. No posaré cap foto de mort sobtada. Penso que el respecte absolut per als esportistes que han mort al terreny de joc em sembla una indecència que les seves imatges siguin públiques per televisió i a qualsevol tipus de conferència. La mort ens arribarà a tots, sí o sí o sí. El mateix que us he dit de l'osteopènia, però almenys tractem-la amb tot el respecte. I recordeu-vos que en una final de Champions es mora molta més gent veient la final que no futbolistes jugant en el camp. I de vegades el que fem són notícies, però notícies tristíssimes, però és que la gent es mora i això se sap i de fet està publicat. I mireu, el que sí sabem és que si nosaltres tenim screenings de preparticipació que tenen que començar a partir dels 15 o dels 18 anys, podem descobrir dos tipus de malaltia que podrien evitar que això passés en el terreny de joc. Però fixeu-vos que us estic parlant dels 35 cap a baix.
però dels 35 cap amunt, la causa de mort sobtada amb l'esport és una cardiopatia isquèmica, traduït, un infart. Així de fàcil. Les malalties cardiovasculars formen part del pool de les quatre causes de mort. I us he dit que la hipertensió era la primera, però molts cops ens trobem amb gent de més de 35 anys que és hipertens i que no ho sap. I la manera de trobar aquest tipus de coneixença és senzillament fent-se una ITV, que bueno, es pot fer un cop a l'any, un cop cada dos, depèn. O sigui, això es pot protocolitzar la mar de bé. Ens anem al cor, que és el que farà que nosaltres aturem. I veiem que a nivell vascular o a nivell de mortalitat total, la diferència entre els que fan esport i els que no la fan, s'enduen la palma els que són sedentaris, excepte amb les arrítmies. Vale? És l'única. I no entraré el cas, perquè això és objecte de molts i molts estudis, i us diré que complicats, que tampoc ens anirem a dormir aquí. Però quedeu-vos amb aquesta idea, de que si l'esport en pot arribar a produir una arrítmia, no només és l'esport, l'arrítmia s'acaba produint per molts altres factors que a vegades nosaltres no tenim present. Factors personals, soc home, soc dona, quin volum d'entrenament, quina intensitat, he fet algun tipus de canvi, anava deshidratat, m'he begut dos llaunes d'una beguda energètica abans de sortir de la cursa, és que no en tinc ni la més remota idea. Partia d'un estrès que estava desmesurat, que per això jo he decidit apuntar-me en aquesta carrera. Tot això ho hem de tindre present. El que nosaltres no sabem, i només hi ha determinades malalties que sí que es pot saber, és si tenim una alteració genètica. I si ens determinen aquesta malaltia genètica, llavors sí que es fan consells específics per no fer un ritme d'activitat esportiva o d'esport que sigui sobrepassat. I entrem al certificat. I sembla que aquí haguéssim descobert alguna cosa que és del segle XXI. Bueno, jo tinc aquesta guardada de fa molts anys. 1946, un país veí. Un país veí que ho segueix fent, igual que Itàlia. Els certificats d'aptitud esportiva que la gent acostuma a dir, vaja xorrada, això ja t'ho firmo jo. És igual, m'han donat aquest número, però jo he vist el meu número i la meva signatura falsificada més d'una vegada, perquè és molt fàcil, nosaltres posem el segell i això és molt fàcil de fer. Però això és ser del gènere idiota. O sigui, tots passem la ITV, però per què la passem? Perquè no ens posin una multa, però nosaltres no multarem si algú no vol continuar vivint. Però això ja hauria de caure, pam, pel seu propi pes, no? Sabem que fer un certificat d'aquests té un cost, jo no l'he posat aquí, que molts cops no arriba al cost del que ens gastem amb unes bambes i no us dic amb un tema d'equipament esportiu. I Déus en guard que comencéssim a parlar de bicicletes o altre tipus de materials o desplaçaments que necessitaríem. Però llavors és quan diem, no, això ho ha de pagar la federació. Bueno, aquí feu el que vulgueu, a mi m'és igual, però la salut és nostra, insisteixo. És l'única cosa que ens pertany. I en el moment que no la tinguem, a l'oió, així de clar. Llavors, això ja cau pel seu propi pes, però és que a més no només cau pel seu propi pes, sinó que tenim prou estudis. Al nord d'Itàlia, que tenim bastantes similituds en temes de referèndum i coses com aquestes, ja van fer fa molts anys, i de fet ja van començar en l'any 79, i han aconseguit reduir un 89% la mort sobtada en esportistes només fent alguna cosa tan senzill com estudis de preparticipació esportiva i un electrocardiograma. Mentre que la gent que no feia esport, aquest tipus d'estudis no el tenia i el nivell de mort sobtada s'ha continuat mantenint. Així de fàcil. Aquí a Catalunya, actualment, tenim uns models, hi haurà, perquè està a punt d'inaugurar-se el registre de mort sobtada, també per saber de què s'ha mort la gent, que això és un tema amb l'Institut Anatòmic Forense, i tot aquest tema l'hem de regular de manera conjunta, perquè sembla que els metges siguem els dolents i que quan organitzem una carrera és més guai si no et demanen un certificat mèdic. A les Big Marathons, no? Dieu-me una que no es demani un certificat mèdic. Algú me la pot dir? Doncs no, i la Marató de Barcelona no demana certificat mèdic. I com aquesta, una altra em sap greu, he posat un exemple i he corroborat que l'any passat tampoc es va demanar i a vegades passen coses. Bueno, senzillament ho deixo aquí, res més que això. De manera que això ho hem de fer, els metges estem absolutament convençuts que sí, i no només per evitar la mort, sinó perquè molts cops evitem moltes situacions que poden millorar la biomecànica d'una persona. De vegades descobrim alteracions de l'eix a nivell de columna que poden millorar la salut d'una persona de cara a que tu amb un nano orientes perquè has vist alguna cosa determinat, perquè fas una exploració que va més enllà de la pediàtrica, perquè nosaltres no pretenem, sinó que treballem amb els pediatres. I el que anem a buscar són els factors de risc que realment tindríem. I com estem en un moment on val la pena comparar les coses, doncs senzillament vaig decidir ahir comparar-nos amb la Comunitat Econòmica Europea. Doncs mireu, nosaltres no tenim els certificats
i a l'electro només són recomanats quan hi ha altres països que el tenen absolutament obligatoris, required, us veieu aquí escrits, d'acord? O sigui, aquest és una mica el panorama que nosaltres tenim. I ja per últim acabarem amb el tema de dormir, que us han explicat abans. Una persona que fa esport i no es passa de la ratlla no s'activa de tal manera i aconsegueix dormir de manera molt plaent. Sabeu que quan feu una activitat esportiva tirant cap a última hora de la tarda us costa molt dormir. Després d'un partit de futbol, ni que sigui amb amics, us costa dormir. Després d'un entrenament potent, us costa dormir. Ens posem al llit, descansem, però tenim les cames com que ens belluguen. Per què? Perquè hem generat tal quantitat de substàncies que el nostre cervell està com si sortíssim d'una discoteca. Allò és un festival. I clar, necessitem unes hores per descansar, de manera que la gent que pateix d'insomni i entrena a última hora del dia, una de les recomanacions que li donem és que ho intenti canviar. Ja sé que el tema de feina és el que hi ha, però aquí també ens trobem que hi ha molta gent que per esgarrapar temps al temps, dona esgarrapa el temps, deixa de dormir. I llavors se'n va entrenar a les 4 o a les 5 del matí, que us prometo que hi ha bastanta gent movent-se per la muntanya i per la diagonal, o sigui, que déu-n'hi-do. I aquest és un tema tan important com que està entrant a galop dels darrers estudis i de dos grans especialistes que ens estan ajudant moltíssim. I després, he de posar una B, no? Doncs la B, que me l'he oblidada, fantàstic. Imagineu-vos el meu cap, us estic parlant de que a partir dels 50 anys fer un esport ens millora la prevenció, sobretot de demència i d'Alzheimer. Amb la qual cosa, això, amb els nens ja no us explico, les millors que hi ha a nivell cognitiu són espectaculars. De manera que jo us diria que la preparació i la prevenció passa per algo molt important, que és la gestió dels nostres propis objectius. I ara la Maica es riurà molt, finalment he fet la diapositiva. És a dir, la gent es deixa la pell i la vida per aconseguir una samarreta de finisher. I jo el que voldria, per favor, comenceu amb una samarreta de beginner i el finisher, que se la confitin, si arribo bé i si no també. Perquè al cap i a la fi l'única cosa que necessito és posar sentit comú i saber on jo tinc el límit. Però et prometo que jo a vegades veig, i jo sóc observadora, no? Arribo un dia al gimnàs després d'alguna carrera d'aquestes que tens uns quants pacients i ja n'hi ha dos o tres que ni l'han rentada, la samarreta de finisher. Hombre, és el primer que es posen i a vegades són lletges d'una qualitat dolenta, però corxo, posa finisher, l'esquena vol que... Tips. Aquí, cuidado, no me soples. Llavors, aquest seny i aquest sentit comú és una miqueta el que a mi m'agradaria realment fer-vos a conèixer. He acabat aquí, és que finalment he fet la diapositiva, que no he trobat cap samarreta d'aquestes. Doncs aquí us ho deixo. Bueno. Bueno, jo crec que ha sigut una xerrada per moltes reflexions. Moltes, moltes, moltes. Però jo m'he apuntat quatre frases i ara passarem a les preguntes, però hem de saber gestionar els nostres riscos. Realment és que al final som individus i hem de ser nosaltres mateixos que hem de gestionar el risc i el repte. Si no som nosaltres mateixos, difícilment ho faríem. La de l'ibuprofeno pot ser part de l'avituallament, m'ha encantat, sincerament, perquè com a metge et diuen, vostè em recomana que jo porti ibuprofè? Home, potser primer mira les sabatilles abans de portar l'ibuprofè, que és un tema bastant, bastant habitual. I després m'ha sobtat molt el percentatge que comentaves del 89% de minvar el risc amb screenings de preparticipació. O sigui, això realment, nosaltres que som un col·lectiu que som molt pesats amb això i ojalà algun dia ens acompanyi institucions, marques, etc, etc, veient aquestes dades és difícil no dir que necessitem que hi hagin screenings de preparticipació. Així que moltes felicitats per la ponència perquè a mi m'ha encantat. Jo et volia fer un parell de preguntes d'entrada. Has parlat de les persones, però al final quin paper juguen també els organitzadors en la preparació d'esdeveniments esportius a la salut d'aquestes persones? Bueno, ara diré, m'ha encantat que em faci aquesta pregunta, perquè aquí sí que opino el que jo penso, el que he viscut i l'experiència que jo tinc. Anem a veure, les organitzacions sovint van a potenciar el seu municipi, a tindre la millor cursa, perquè és que ara, clar, tenim, em sembla que són més de 1.700 curses de muntanya, que n'hi ha moltes més que no pas d'asfalt en el territori català, i el que van és aconseguir molta gent.
Aquesta gent a vegades s'amplien. La Sònia em va donar una molt bona lliçó de com anaven els temes d'evacuació i de quina manera hi ha pobles, i no diré noms, que no tindrien els permisos per tindre la quantitat de gent que està amb la samarreta de Beginner, però és que tots volen acabar amb el de Finisher. Llavors aquí hi ha tres aspectes per mi molt importants. En molts dels llocs té que haver-hi un comissionat per decidir si una cursa se suspèn o una activitat se suspèn o no, sobretot per un tema de meteorologia. I això no existeix. O sigui, hi ha un moment que tots ens posem allà a cridar i al final tens a la gent a fora més cridant volem córrer, volem córrer, volem jugar. I tu dius, però tio, si està caient aquí el que no ha caigut en 10 anys, per exemple, això pot passar. Un segon tema, els avituallaments. És cert que amb curses llargues nosaltres no podem anar com l'Albert Bosch amb un carretó de tot allò que necessitarem menjar durant 100 quilòmetres i ens hem de fiar de que els avituallaments, quan arribem, ha d'haver-hi allò que realment necessitem. Què ens passa? Que qui arriba l'últim arriba fatal. I què troba? Engrunes. No queda res. O queda el chorizo cantimpalos, o ha quedat un pot tallat de Nutella mig obert, perquè no ho hem valorat. I a més això té un cost econòmic. Ara que tinc l'oportunitat de donar classes al màster de gestió esportiva i la tarda estàvem debatent que tenen que tindre una despesa i tenen que tindre un càlcul per tindre uns avituallaments. I s'han de posar en els llocs on s'han de posar. Llavors, clar, vam començar a fer números i és tants litros d'aigua per persona, tantes peces de fruita, diu tothom menja de tot? No, però tothom ha de tindre l'oportunitat per tindre-ho aquí. I no pot ser que arribis i que els avituallaments sigui perquè una empresa ha donat una cosa, la poses. I perquè l'altra empresa t'ha donat un tipus de xocolata, el poses. No, han de ser molt ben pensats, perquè aquesta gent no pot anar amb una motxilla que li càpiga tot allò que realment ha de menjar. I després els sistemes d'emergència i els sistemes de salut, per dir-ho d'alguna manera. Per estalviar-nos, molts cops el que hi ha és una ambulància, que no és ni tot terreno, a la sortida, i 2.000 metres de desnivell positiu per llocs que, evidentment, no s'arriba. Evidentment, s'ha avisat, temes de protecció civil, tot el que em van explicar aquí la Diputació, si no hi ha cap tipus de problema, no. És que tenen que haver-hi sistemes d'emergència, com en moltes curses, i ens en creu dir-ho, moltes en aquí, i moltes n'hem après, sobretot de les que són dels Alps, o de temes de carretera que estan fets fora d'aquí, perquè hem de tindre el seny de posar-ho bé, però cuidado, nosaltres farem el millor que sapiguem, evacuarem en el moment que s'hagi d'evacuar, però la persona sap el risc que es posa quan fa un tema d'una altitud, d'un desnivell determinat amb una situació meteorològica, que no es pensi que els metges anem com a males i arribem en el moment que apreten el botó d'ai, socorro, que m'he fet mal. És a dir, que també ho hem de posar tot en valor. Tot això s'està normalitzant, però clar, és que tenim molt poc temps per normalitzar-ho, perquè les curses han tingut, i parlo de curses que és l'esport que més ha pujat, o les curses sobretot de bicicleta, han pujat d'una manera espectacular. I a vegades és amb l'últim que s'escarrapa a nivell del pressupost, perquè una ambulància per un matí a Barcelona, amb un sanitari que pot ser un metge o una infermera i amb un suport avançat, estem al voltant de 3.000 euros. Imagineu-vos el que suposa una cursa d'un dia i mig. Heu muntat curses molts d'aquí, no? I a vegades aquests són temes que diuen, és igual, com la normativa diu una ambulància, és igual, poso una ambulància però la poso a baix. I després algú ha d'anar cap a dalt a buscar la gent que desgraciadament s'ha fet mal o que no pot més i cau fulminat perquè ha fet una baixada que se fos. Per tant, evidentment, els individus tenim que gestionar els nostres riscos, però ens han d'ajudar també les organitzacions, perquè si no, difícilment l'individu com a tal pot saber si hi ha ara avituallament suficient o no. Això està claríssim. Hi ha un punt que tracta la Mariona, que veig que hi ha gent que ho pregunta, i és el tema de l'entrenament invisible, que és tan repetit, inclús bueno, revistes, webs, és la paraula màgica, i hi ha algú que pregunta si és recomanable descansar totalment algun període, és a dir, si has de fer per on o no és necessari. Aquí t'ho deixo. Jo no sóc entrenadora, amb la qual tampoc no em vull posicionar, però sí que és important descansar i sabem que el risc de que no tinguis, per exemple, un tema de mort sobtada és donar els temps de descans que realment es necessiten per l'esport que estàs fent. A nivell de son us he de dir que una persona que entrena amb alta exigència necessita 8 hores de son reparador i un son reparador és un son continuat i profund. 8. Perquè és el moment que nosaltres refresquem els nostres músculs i metabòlicament i a nivell de marcadors, a nivell sanguini, les coses es van millorant. I sí, necessitem temps d'aturada. De fet, tots els que porteu Garmins i monitoratges, normalment els temps d'aturada els es sobre. Normalment et diuen que aturis més del que fas. Vull dir, normalment, perquè tot això estan catalogats així, però sí, s'ha d'aturar. S'ha d'aturar.
afegint aquí un punt, aquesta persona preguntava les edats, no? Si hi havia diferent a les edats. Jo sí que vull fer un petit incís, amb el teu permís. Evidentment, quan parlem de nens, per exemple, el son també els ajuda a mantenir i a entendre el que han après fent esport, no? O sigui que a vegades hi ha aquest punt del descans, però també que ens serveix per retenir. Bé, vols afegir alguna cosa més? No. Més preguntes? No sé si hi ha algú que vol fer algun comentari sobre el que anem parlant. Si hi ha algú que vol fer quelcom, alguna pregunta, algun comentari respecte al que diem, sou lliures d'aixecar la mà, perquè crec que el que explica la Mariona hi ha moltíssima informació i potser hi ha algú que vol comentar quelcom, no? Sí? Sí. Que m'ha agradat molt el que ha comentat ella, que la gent prefereix gastar-se uns diners. Jo parlo des del món de l'handbol, vale? Prefereix gastar uns diners amb un calçat esportiu, en el cas de l'handbol, que és l'apartat més car, que fer una revisió extensa, pues, mèdica, monitor de gama. Jo soc d'un petit club al costat de Granollers, de les Franqueses, i per normativa i per intern tenim el protocol de fer la revisió mèdica amb un metge i un electrocardiograma. I a partir de certa categoria els hi fem fer una prova d'esforç, perquè ja entrenen més de 3 dies a la setmana, fan uns entrenaments, fan una cosa ja superior. Però que jo no puc entendre que des d'un estament públic, que m'ha sorprès molt de la cursa de Barcelona, que no es demani un certificat metge quan allà hi va tothom. Jo tinc un bon amic meu, que és fisio, que diu el millor comercial dels fisioterapeutes d'ara d'aquí 10 anys és el Decathlon, perquè ha extès l'esport a pesseta, a cos zero, i que d'aquí 10 anys faltaran més del 300% de la plantilla de fisios que hi ha avui en dia. Clar, per això em xoca que clubs petits de la gran majoria d'esports, no de Catalunya, tot Espanya, se'ns obligui a fer un certificat metge, que jo em sembla perfecte, com l'ITV, i que una cursa d'aquest nivell que hi va tothom, a part dels professionals, no s'exigeixi. Vull dir que aquí hi ha un problema dels responsables públics o privats que muntin aquesta cursa. Mm-hmm. És un problema de legislació. Sí, sí, estem absolutament... Ja sabem que els humans, com menys gastem, millor. Si poguéssim no pagar res, no pagaríem res. Però clar, hi ha uns mínims per circular, no? O per fer una prova d'aquesta. Vull dir que queda una mica sorprès. Sí, sí, això... Res més era això. Sí. I que m'ha fet gràcia el de les bambes i les bicicletes, que si entrem al món del ciclisme en uns preus que el que val una bicicleta podem plegar a mitja temporada d'un equip. Sí, sí. Gràcies, res més era això. No, t'ho agraeixo, perquè realment és així. Vull dir, nosaltres ho intentem i lluitem moltíssim per aquest tema, però clar, són esdeveniments privats. I l'empresa que ho munta, tal com ho munten, i això en sabeu molt més tots vosaltres que jo, prenen decisions que dins els obliga a que en prenguin una altra. Ja està. Hola, sí, perdona. Hola. Insistiu en el tema, jo t'he fet la pregunta del tema del descans total. Sí. M'agradaria que si ens pots fer algun comentari sobre el tema de les edats, perquè segons alguns entrenadors sí que insisteixen en el tema amb edats joves, no hi ha problema perquè paris 2-3 setmanes, evidentment sí. Els joves recuperen molt ràpid, sí. Però amb edats més avançades recomanen doncs, no aturar tant i no aturar-se del tot. No? Vull dir, si creus que és important aquesta diferència o no? Sí, de quin esport parles? Que clar, és que depèn una miqueta de l'esport amb el que em preguntis. Malgrat jo no sóc entrenador, jo he après i aprenc cada dia dels entrenadors que tenim al voltant. Jo, per exemple, vinc del món del triatló. Vale. Bueno, mira, quan una persona es va fent gran, el que sí necessitem són períodes de recuperació que se'ns allarguen una miqueta, perquè si no aturem i jo he passat la diapositiva, podem arribar a un síndrome de sobreentrenament. I això és com la rehabilitació. Quan una persona rehabilita per una lesió, no va cada dia. No per anar cada dia recuperaré abans i no per deixar d'entrenar. El que molts cops es fa són canvis i fent una miqueta de recuperacions actives. Saps a què em refereixo? Baixes. Un 40 o un 50% intensitat i volum, et vas movent cada dia però no entres a l'aturada total, perquè si atures durant 2 mesos ho tenim fatal, això segur. Llavors a vegades atures durant la primera setmana, comences a incorporar-te amb algo que és molt més baix del que tu feies i en el moment que veus que ja comences a rendir bé, que poden passar 6 setmanes, llavors un altre cop comences a tirar cap amunt. Però ja et dic que jo no sóc entrenadora i ara t'estic dient unes setmanes que potser no serien exactament aquestes i els joves es recuperen molt més ràpid. Però és importantíssim i la gent no ho fa. No sé si n'hi ha alguna més. Jo volia fer una reflexió. Clar, nosaltres com a metge veiem tota la part de salut, evidentment, i quan has mencionat que un hipertens pot reduir el mateix fent esport que amb una pastilla,
La meva pregunta és, com podem arribar, perquè ara la informació que ens dona la doctora Violant probablement quedi aquí i potser sí que es trasllada, no? Però aquesta informació de que un hipertens pot reduir la seva patologia, la seva sintomatologia, a través de la pràctica esportiva, qui té aquesta responsabilitat de traslladar aquesta informació al malalt o com a prevenció? Són les institucions? Són les empreses? Són els mitjans de comunicació? Com ho fem? Perquè nosaltres tenim aquesta informació i ara ells també. Però com ho podem fer, no? Nosaltres ja vam començar l'any 2007 a uns centres de salut i equipaments esportius a l'entorn del municipi amb el Pla d'Activitat Física, Esport i Salut. Tots els metges d'atenció primària que treballen en els centres públics han estat formats respecte a les patologies, les quatre més freqüents. I en els equipaments esportius, els tècnics esportius han estat formats exactament pel mateix. És a dir, aquí a Catalunya tots els centres de salut tenen formació pertinent com per fer una prescripció i a més estan a la història clínica electrònica. Això ja està datat. I això ja des de l'any 2007, que és un programa dels que ens sentim realment orgullosos. Hem aconseguit disminuir quasi un 19% el sedentarisme i el nombre de malalties cardiovasculars en els centres que realment inclús hi ha determinats hospitals, com per exemple l'Hospital del Mar, Vall d'Hebron, hi ha coses també en el clínic, que realment el que fan és minvar perquè es fa molt de treball de prevenció secundària. Què passa? Que tot això nosaltres som així i no ens hi posem ni purpurina ni sortim al diari. No, perquè això ho sabem nosaltres i n'estem molt contents, però clar, no és una notícia que vengui. I si es posa en un diari jo crec que tampoc tinc que se la llegirà. I no, no ens pregunten, però existeix. Bé, un petit aclariment sobre el que acabes de comentar. Soc Abel García, cap d'esports de l'Ajuntament de Mollet del Vallès. Nosaltres, justament amb el Departament de Salut, hem fet un pas més enllà del que era el PAFES i estem com a prova pilot i l'hem anomenat el programa, ja portem uns mesos, la recepta esportiva o prescripció esportiva, on físicament el que fa el metge és físicament donar-li una recepta i el deriva a un tècnic esportiu municipal que el que acaba de fer és aquest seguiment, perquè sí que és cert que el PAFES hi havia molt bones intencions, creiem que ha d'anar per aquí, però quedava una mica al núvol, el tema de, sí, et recomano que facis esport. No, tal. Teníem grups supervisats. Sí, però realment els que estem als ajuntaments, i aquí crec que són molts, i si no m'acabeu d'avalar, quedava una miqueta, sí, bones intencions, però físicament faltava quelcom més per veure no només que hi havia una prescripció real, sinó també un seguiment. Aquí també us convido a cercar tot el tema recepta esportiva, prescripció esportiva, perquè realment sí que hi ha una prescripció, un seguiment i realment aquests mateixos pacients que els hi han recomanat fer esport, hi ha un seguiment i hi haurà un retorn a tots Perfecte. Aquests i aquestes. Però sí que és cert que, no sé, no vull quedar com a discordant i tinc molts companys tècnics d'esports que poden acabar de dir que el PAF és era un gran projecte, però crec que faltava realment l'inici, el durant i el després, simplement. Hola, bon dia. Jo vinc de l'Ajuntament de Molins de Rei. Perdó. Vinc de l'Ajuntament de Molins de Rei, soc tècnica d'esports i també col·laboro amb molts temes de salut. I estic, amb el que deies tu, nosaltres tenim tres rutes saludables incorporades al municipi amb monitor, amb monitora, que no només van a fer la ruta estipulada, sinó que fan altres rutes que no estan validades, però fan a més estiraments, fan alguna cosa de mobilitat articular i acaben doncs, l'activitat. No? És com una classe, però és que a més les tenim evidentment gratuïtes. I ara hem començat una que és molt interessant, de fet la iniciem el 7 de novembre, i és aprofitant els parcs de salut que s'estan col·locant als municipis per acostar l'activitat física als barris que no estan tan a l'abast de les persones sedentàries del centre, no? És a dir, estan una mica més allunyades i la idea és la mateixa, posar un monitor que queda amb les persones al parc de salut, fan una mica també de caminada, fan mobilitat, fan estiraments i aquest monitor els ensenya a fer ús d'aquests aparells. Nosaltres
creiem que el futur ha d'anar per aquí, és a dir, anar a buscar la gent sedentària directament a les cases, pràcticament, perquè al final, sí, és a dir, posar-li tan a prop i tan fàcil i gratuït perquè tothom tingui accés a l'activitat física. També volia dir que sempre és un plaer escoltar-te, t'he sentit en altres ocasions i sempre apren moltes coses. Jo he fet una pregunta, suposo que sortirà si enteneu la lletra. Jo preguntava sobre el tema de l'electrocardiograma. Sí. Entenc que és en repòs? Sí. Per reduir el 89% el risc de mort sobtada. Sí, una cosa és fer un electrocardiograma en repòs on pots arribar a trobar dues de les malalties que hem parlat abans, perquè hi ha malalties que ja les pots trobar en repòs. A partir d'una edat, i aquí sí que els protocols depenen una mica de països o de societats, però seria un nen que està amb alta exigència i tothom que està amb alta exigència, llavors ja entra electrocardiograma. O sigui, una prova d'esforç sempre s'ha de fer amb un electrocardiograma, perquè és la manera de veure com respons i com recuperes, que és tan important que com respons, perquè dius, bueno, jo puc arribar fins al màxim, sí, però quanta estona trigues a recuperar? Però només amb repòs, aquest estudi era fent un electrocardiograma, però després també insisteixo que heu vist que hi ha països on està obligatori i aquí a Espanya està aconsellat. Vull dir que seria aquesta una miqueta... Bé, sóc en Josep Graus, tot i que he estat a ajuntaments i organitzant proves, avui sóc més, perquè últimament faig més de speaker que no pas. Jo no sé, no és problema que aquí puguem solucionar, però sí que m'agradaria explicar dues o tres coses. Una, que ara ja ho fem cada vegada més, hem de prohibir que quan arriben els pares els hi portin els nens. Vull dir, ho vius en directe, aquell home, aquella dona que arriba com arriba, no, la parella o qui sigui li porta el nen petit, cauen tots... És que... Hi ha coses d'aquestes que quan les veus i tu has d'aguantar i explicar-ho, llavors ha d'estar regulat, algú ha de prohibir perquè si no queda malament el que diu que no ho feu. Hem de posar comissaris, com hi ha en esports determinats. Sí, però cada vegada més, com que aquí m'han dit, bueno, han dit que hi havia molts d'ajuntaments, és una de les coses que hem de fer, vull dir que en lloc de llumen prohibir-ho. Llavors hi ha, que esclar, quan fem una cursa, i ell que ha dit triatló, ara que últimament també hi estic molt, del primer a l'últim hi pot haver com dues hores de diferència. L'esforç del primer que ha guanyat i ho ha fet en molt poc temps és que és molt bo i l'aplaudim i tothom ho anima, però l'últim que ha corregut dues hores més i que arriba sol i que no hi ha ningú, que els fisios que dieu ja tenen les mans mortes i cansades i a vegades ja estan, no poden, els metges, l'ambulància que s'hi ha baixat i pujat, ja marxar no perquè em va una darrere. Totes aquestes coses, és clar, una cosa és quan corres no ho veus, l'altra és que fent de speaker i notes i més. I llavors l'altra cosa, que aquesta també ja l'entenc, que quan passa alguna cosa, jo per exemple l'última selfie que es va haver, l'última loca, hi va haver-hi un mort al pantà de la Baells, que tu et diuen, ja has mort, tu no ho pots dir, ve un nen, has vist a passar el pare, no... Llavors també falta, això que dèiem ara, jo no dic els organitzadors, que pobres, però també hi hauria d'haver-hi una mena d'algú que totes aquestes coses les cuidessin, perquè, clar, se n'ha mort un, però on corrien 600, hi ha 600 nens que no saben si el pare és mort, i sobretot si va fora de temps. No sé, us diria moltes més coses com anècdotes, ja sé que, però ja que estem on som i que hi ha molta gent que ho escolten, doncs si algun petit granet serveix, són detalls insignificants, però hi són el dia a dia. Gràcies. Sí, amb això estic d'acord amb tu. És el que jo deia abans al principi, hi ha esports que tenen un comissari que decideix si un partit de tennis tira endavant o no. I amb les coses que ara ens estan tirant per endavant, de vegades les decisions es prenen en moments que no saps molt bé el què. Jo, per exemple, m'he trobat ara fa pocs mesos amb una situació molt trista, que vindria a ser això, és a dir, una persona va tenir un event cardiovascular a la sala del gimnàs i mentre va vindre el 061 estàvem intentant, imagineu-vos el panorama, us creureu que hi havia gent que la bicicleta que jo tenia darrere meu, que jo estava genollada a terra fent un massatge, seguíem fent bicicleta, que vam fer el dia següent, de dir, a veure, si torna a passar això, a la sala hi han d'haver-hi dos biombos, perquè l'ambulància no porta biombos, i el que has de fer és això, respectar. Però a vegades ens necessitem que ens passin coses com perquè fem un protocol d'actuació a nivell d'emergències. No? És una miqueta això. I amb això jo estic totalment d'acord amb el que acabes d'explicar des d'un punt de vista de speaker, perquè vosaltres teniu un paper clau. Clau. A més, sí, sí. Sí, sí.
Sí, perquè tu ho saps tot. Sí, sí, sí. Bé, doncs, agrair-vos a tot el fet de que hagi sigut una part de debat dinàmica, que sempre és d'agrair, agrair evidentment a la Mariona, i a mi m'agradaria tancar amb una frase que ha dit la Mariona: la salut és l'única cosa que ens pertany. Així que tinguem-ho present. Moltes gràcies. Bueno, a mi m'ha tocat la part més fàcil, que és convidar-vos a dinar. Qui vulgui pot baixar a baix, el mateix jo com hem fet l'esmorzar, i allà rebreu un dinar excel·lent. Moltes gràcies.